Jo crec que el dia que ja es fa la radiografia o qualsevol cosa que tinguin que fer ja et diuen t'has d'operar, jo crec que aquell dia és el pitjor perquè depenent de la lesió, si et diuen que has d'estar 6 mesos fora de la competició és bastant dur perquè si t'agrada aquest esport ho passes bastant malament. Jo sempre m'ha agradat molt investigar una miqueta, perquè quan et diuen els equips de doctors que hi ha i tot això, a vegades et diuen aquest ha operat a tal del Barça o aquest ha operat a tal de l'Espanyol o d'aquí de Barcelona i sempre t'agrada sentir que uns d'aquests són els que també aporten a tu, encara que tu juguis a tercera o a quarta catalana, sempre et reconforta molt perquè sents que estàs en unes bones mans. El Kevin Cano, que tenia una lesió del creuat prèviament operada, que ens va venir a consulta, l'evolució del lligament creuat va ser molt bona, positiva, però va venir a consulta amb un dolor de tipus meniscal, és a dir, un dolor que era diferent de característiques respecte a la lesió inicial i que amb l'exploració física i amb les proves complementàries van veure que era una lesió de menisc intern i que anava associada a un petit quist parameniscal. Això vol dir que hi ha una mica de líquid que ve de l'articulació, que es cola a través de la ruptura del menisc i s'acumula, diguem-ne, fora de l'articulació i crea un dolor cada vegada que el pacient posa el peu al terra o doblega el genoll o es posa de la cançoneta, etc. L'evolució que ha tingut ell a partir de la cirurgia ha sigut molt bona, ha anat complint una miqueta tots els plaços d'una cirurgia, en el postoperatori d'una cirurgia d'aquestes característiques i ha anat passant per fases de rehabilitació, fases de readaptació i estem molt contents de l'evolució que ha tingut fins ara i en principi li donarem l'alta perquè ell pugui continuar fent una pràctica esportiva amb tota normalitat. Jo la veritat que molt bé, perquè no és la primera vegada que faig l'ús dels serveis de la mútua i sempre ha estat molt bé, sigui el doctor que sigui, sempre m'han atès molt bé, el seguiment ho han fet bastant bé perquè inclús ja donant-me l'alta he demanat seguir veient-me amb el doctor i sempre m'han dit que sí i quan necessitava alguna cosa inclús per telèfon i tot això, sempre molt bé.